He dormit poc, perquè un roncava força, i perquè no sé a quina hora de la matinada aquí es foten a cantar càntics d'aquests cridant a l'oració. Entre la fresca, els càntics i els ronquets, bé, ara el campament ja s'està aixecant, ja se senten veus per aquí fora, i es tracta d'anar a l'Ideia perquè a les 7 comencem a pedalar. Bon dia, Pere. Bon dia, gent. Ja arriba l'altre. L'altre. Bon dia. Por favor, los dorsales que faltan por firmar, que pasen urgentemente a firmar. Portem 25 quilòmetres del primer dia, acabem de passar un petit poble i ara estem fent un tram d'asfalt. Tot que ens envolta, evidentment, és desert, pedots i molta sorra. Hem fet un tram de sorra bastant impressionant. Ara arribem al segon avituallament del dia i donant beguda tònica, ostres, aquí hi ha sorra. Ja veieu, aquí hi havia un banc de sorra, he hagut de parar de gravar, no et quedes ben clavat. Bueno, ja està. En Pep, en Quim intenta fer fotos, diu que no se'n surt, però bueno. Com ha anat això? Bé, ha sigut una etapa de 87 quilòmetres, la nostra primera etapa de l'activitat desert. Hem trobat una mica de sorra. Vist una mica de sorra? Jo n'he vist molta de sorra. Per on t'has passat, tu? Hi havia llocs que costava una mica de pedalar, Hi ha algun lloc que hem hagut de baixar de la bicicleta i... Bueno, crec que per ser la primera etapa l'experiència és notable, Al final hem fet el 153, 154, 155,
cosa que no ens importa massa, perquè hem fet moltes fotos i molt de vídeo, sempre cada vegada que hem volgut, però bueno, el que anem, passant-s'ho bé i anirà endavant. Com he dit abans de la segona etapa, aquí tenim en Pere preparant el roadbook, fent manualitats, fa retallar les fulles del roadbook, les enganxa amb cinta adhesiva transparent, coneguda com Celo, per després enrotllar-ho tot i col·locar-ho dins un Tupperware. Els ha de felicitar perquè ja hem vist que no podien passar, canviar-ho tot així per la tarda, està bé, Sí. muntatge, podria fer fotocòpies noves i tot. I aquí tenim en Quim, estudiant-se un GPS que han deixat, que no sap com va. Sí, saps com va? Entre els waypoints i ara hem fet una ruta amb tots els waypoints del primer fins a l'últim. Molt bé, està bé, del primer a l'últim, perquè si no... L'etapa al principi constava de 88 quilòmetres, s'han allargat 26 quilòmetres més. Tenim en Pep, tot drap, amb la forma avui, que jo va passar una mica malament, però avui va bé.